diu el nom i la data de naixement? La data de naixement? Em penso que és el 19 d'agost de l'any 17. I el seu nom? El meu nom, Margarida. No em posis Margarita, Margarida Ayats i Esturi. I on vas néixer? Vaig néixer aquí a Torelló, al carrer de Gès. Ara no et facis del número perquè no el sé. I a casa seva quanta gent eren? A casa meva érem 4. El meu pare, la meva mare, la meva germana i jo. I ens faltava el meu germà, que va morir, que tenia 5 anys. I el seu pare a què es dedicava? Era paleta. Paleta. D'ofici. I per qui treballava? Ai, per tothom treballaven els paletes abans. Quan no hi havia feina amb un, a vegades anaven amb l'altre. Últimament, amb qui va treballar? En cases que no existeix. I llavors amb en Codinac. Em sembla que l'últim que va treballar va ser amb en Codinac. Que tampoc us ho sabria. I a part de fer de paleta, manava algun hort, alguna cosa? Sí, camps. Perquè els paletes ara treballen tot l'any. Llavors no treballaven. Quan se venia a Sant Andreu, les obres es paraven, perquè ningú volia que treballessin quan es glaçava l'obra. I fins passat Sant Josep, les obres no s'obrien. I per això els paletes quasi bé tots tenien camp, manaven terra, no pròpia, no, d'arrendament, i criaven algun porquet, almenys a casa. Algun porquet el matàvem per tenir cosa per l'any. I la seva mare treballava? La meva mare no. La meva mare abans, quan era soltera, treballava a la fàbrica. Llavors, quan va tenir el primer fill, va plegar. I ja no treballava. Estava a casa. Cuidava la casa. Criava conills, gallines, això perquè les dones ho feien. Anaven al mercat i es treien alguna setmanada. Però de la fàbrica no hi va anar més. Expliqui'm una miqueta com va pujar a viure a Rocabravuera. Ai, ara pla, mira, a Rocabravuera sí estaven uns mesudes, com d'això. L'any 20 va ser l'any del grip. Sí. Oi que era l'any 20? Sí. Doncs nosaltres... L'any 18. L'any 18 vam anar a Rocabravuera perquè, com us ho diré jo ara, va quedar-se sense masover, perquè es va morir pel grip, que era el pare d'un tal Bosser, que ja eren aquí a Torelló. Doncs el capellà no va voler quedar-se sol i vam anar nosaltres l'any 18. Jo havia nascut el 17. Els meus pares van anar a viure a Rocabravuera l'any 18. I com és que hi anessin vostès? Perquè resulta que el meu avi, el pare del meu pare, era l'hortelà de la rectoria, perquè abans hi havia un hort molt gran aquí a la rectoria d'aquí a Torelló, ara perquè està tot trasbalsat, ja no es coneix. I el meu pare el solia anar a ajudar en el seu pare. I el senyor rector va començar que en Pepet, el Pere era l'avi. El meu avi es deia Pere. Pere, en Pepet el voldria a Rocabravuera jo. I en Pepet el voldria a Rocabravuera. Com que es va morir el que hi havia, hi va quedar la viuda amb 3 nanos, i allà no hi ha viuda, allà no hi ha res, no hi ha un jornal. Hi ha la vivenda i encara. I llavors va ser quan la viuda va marxar de Rocabravuera amb les 3 criatures i s'hi van anar a viure els de casa meu. I els de casa seu tenien algun motiu? A casa meva, no, a part del meu pare els deien els del Tin. Per què? No sé. No sé per què els hi deien els del Tin. Jo sempre havia sentit a dir els del Tin. Ara que no sé la història aquesta del Tin que era. No sé si podia ser
que estaven, ara estan tan diferent tot això, era la comparativa que hi passava un rec. I em penso que hi havia hagut no sé, hi havia hagut algun tint per allà o això, i hi van anar a viure ells en aquella caseta petita, sempre havia sentit a dir els del tint. No sé per quin motiu els hi deien, però mira, en Pepet del Tint i en Pere del Tint i tots eren els del Tint. Expliqui'm una miqueta on va anar a col·legi i com era. Ui, com vaig anar a col·legi. Vaig venir al col·legi aquí, amb les Carmelites. A mi estava a mitja pensió, del dematí al vespre, i quedava a dinar i a berenar. I què va estudiar? Que vaig estudiar l'ensenyança general, particularment no. No, però vull dir, quines assignatures feia? La gramàtica, l'aritmètica, la geografia, la geometria. Llavors fèiem aquestes assignatures. I el dibuix. I a la tarda fèiem les labors. Perquè de classes en fèiem al dematí, però a la tarda era l'hora de fer puntes i brodar, i tot això. I el dissabte anaven a col·legi? El dissabte sí, anàvem al col·legi igualment. I el diumenge? El diumenge no. El diumenge era festa, caraco. I què feien un diumenge? Ui, mira, el diumenge. Abans anar a missa i a vegades fer coses. A la tarda doctrina i llavors si fèiem comèdia a l'escola dominical o coses així. Però Vostè anava a l'escola dominical? a l'escola aquesta sí. I com era? Era una cosa molt senzilla. Un cafè, i hi havia l'escenari i res més. Era un local petitó, petitó. Sí, perquè ara què hi ha allà? La caixa? Que hi ha la caixa? Doncs aquell tros era el tros del teatre, el cafè, i entràvem per aquí de capdamunt. I quin ambient hi havia allà? De jovent. Com nosaltres, com jo, noies, però hi havia els Lluïsos, els Fallosistes. Les filles de Maria? I nosaltres les filles de Maria. I en què consistia ser filla de Maria? Això era una societat no, però era una congregació. I què hi feien? Les filles de Maria. No ens feien pas fer res. Però sí, per al Puríssima, era la nostra festa, llavors ens remàvem a l'església, però també els Lluïsos també feien la seva festa, els Fallosistes, també. Aquesta joventut era així, llavors. I allà... Feien comèdia, Feien comèdia allà a l'escola dominical? L'escola dominical nosaltres no gaires, perquè llavors hi havia la partició dels nois i de les noies. I les filles de Maria, si fèiem comèdia, la fèiem a les monges. Ara faig així perquè les monges era un col·legi molt gran, Ara hi ha la caixa i llavors hi havia. I els nois el feien aquí a l'escola dominical. I a l'escola se'n recorda quins jocs jugaven? Nosaltres, senyor, saltar corda. Jugàvem a Xana. I coses... Aquests jocs eren els jocs de les noies d'abans, de les nanes, Però no teníem pas cap més de joc. I al col·legi se'n recorda quines cançons cantaven? Del col·legi... I a fora? No me'n recordo pas. No cantàvem. Cançons d'aquí. Es cantava més cara. Potser sí que cantàvem més cara, però no sé pas les cançons que ens cantàvem. I de les professores, se'n recorda les professores que tenia? De les professores que teníem, sí, les monges. Sí. A baix, a pàrvols, pobreta, hi havia l'hermana Ramona. Llavors, a la segona classe, ja hi havia una hermana que es deia l'hermana Dolores, l'hermana Esplitzant, i no sé quina altra hi havia. I llavors a la classe de dalt, que com que hi havia categories. I jo no tinc pas de vergonyir-me,
perquè si jo havia pogut anar a col·legi i amb les noies de la classe de dalt era perquè m'ho pagaven. No perquè era això, però hi havia la meva mare, que la senyora de Can Parrella, ara Déu l'hagi perdonada, i això és una història molt llarga. La meva mare li venia la coneixença amb la senyora de Can Parrella de quan era joveneta, que hi havia el Camí Nou, que ara ja no existeix, però un camí estatet i això. I passejava un seu germà allà al Camí Nou. I hi havia allà que en deien, era el ping-pong, que diguéssim, i en deien el joc del, no sé quin nom li donaven aquests senyors, perquè a Can Parrella hi havia aquest jardí amb molta cosa, era molt maco. I la meva mare diu que passejava el seu germà, que era el pare d'en Quirze Esturi, i els hi va caure la pilota del ping-pong allà. I ella la va recollir, i quan van sortir els senyors que jugaven a buscar-la, es van enamorar d'aquella nena, la meva mare, perquè diu que era molt falugueta, molt prima i molt faluga, i portava el seu germà, que era el pare d'en Quirze Esturi. I mira, ja varen quedar aquells senyors enamorats d'aquella nena, i aquella nena, i aquella nena. I de totes maneres volien que els avis els la donguessin, Els avis van dir que no tenien un fill per donar. Però sempre més va ser la nena de Can Parrella. Vaja, sempre més vam tenir entrada a Can Parrella amb la senyora. I a nosaltres ens va pagar sempre els col·legis, ens va pagar sempre tot. Sempre, sempre, sempre. No me'n tinc de donar cap vergonya. I en què més els van ajudar, els de Can Parrella? Amb tot el que calia, perquè nosaltres teníem un germà del meu pare, vivia a Barcelona, però nosaltres no hi havíem anat mai, perquè sempre anàvem a casa d'ells. La meva mare va estar molt malament i els metges de la senyora la portaven. I sempre que anàvem a Barcelona pels metges o pel que fos, posàvem a Can Parrella nosaltres. No als salons amb els senyors, a la cuina amb la cuinera i els camarers i això, perquè com que tenia dos criats, i la cuinera i la camarera, doncs nosaltres sempre havíem menjat allà amb ells, a la cuina, amb tot el serviment, però sempre posàvem allà, sempre, sempre. La tenia com una filla i ens ho pagava. La senyora de Can Parrella ens pagava els col·legis i ens ho pagava tot. I per això havia pogut anar jo a la classe de dalt, que era la classe de les noies riques. I jo era pobra, però allà fèiem dibuix, les labors, i el dematí era tot l'estudi, i la tarda les labors. Doncs si volies fer tatxado, si volies brodar, llavors la tarda era la classe de les labors. Ja estava molt marcada la diferència social abans? No, pels estudis em sembla que no. Això no vol dir que dalt hi havia la classe del dibuix i això, i la classe del mig no la tenia. Se'n recorda? Saps si el seu pare llegia algun diari? Meu pare... Ai, no sé. Algun diari poder si havia vingut a casa alguna vegada. Abans si venia algun diari, devia ser en temps de la guerra, de la república. O vostè recorda haver llegit de petita alguna revista, El Patufet o l'Esquitx o alguna cosa així? Què hi havia? El Patufet? No, un altre... No me'n recordo. L'Esquitx, que eren aquelles tires... L'Esquitx. El Patufet... No. No en preníem pas nosaltres de coses d'aquestes. Érem més pobres i no ens en deixàvem comprar gaires de coses. I d'escoltar la ràdio, se'n recorda? No. No en teníem pas de ràdio. Fins quan? Ai, no sé. Fins que vam ser grans nosaltres, a casa no hi havia hagut a ràdio. I al cinema hi anava gaire? Sí, no, al cinema ja m'agradava més. Si podíem anar-hi. Era la diversió del diumenge, al cine.
I on t'hi anava? Ai, amb amigues. A on? A on? Al Siviano. I a Can Guiu hi havia anat? No gaire. A Can Guiu no hi havia anat gaire. Ara al Siviano sí. I com era el cine abans? Al cine. Anar al cine, No al cine. però quan feien pel·lícules mudes i això, se'n recorda? Ah, sí, no n'hi havia de sonora llavors. Abans, amb els anys enrere, no hi havia cine sonor, I feien música, en directe. música. Se'n recorda de qui era el que tocava el piano i No, això? això sí que no us ho diré, perquè com que no ho sabia pas. Jo anava al Siviana, anava al cine, però amb la colla anàvem al cine a veure la pel·lícula i sense acabar. I estudi fins a quina edat hi va anar? Home, ja hi vaig anar una mica grandota. Per no prendre gaire res, perquè com no em quedava gaire. No, ja hi vaig anar-hi fins bastant gran. I en acabat d'estudi què va fer? Vaig anar a aprendre de cosir, A on? Vic, Hi anava cada dia? cada dia, Amb cotxe de línia? amb el cotxe de línia. Fins que va arribar la guerra, que llavors ja ens ho va destorbar tot. Llavors ja vam deixar a part una cosa i ens en vam anar cap a Fibales, a la Vitri. Se'n recorda de quan es va proclamar la República? Sí. Però jo no hi vaig pas... No hi tinc cap paper d'això. Sí, però vostè que aquell dia se'n recorda que el La poble què va República, passar? el poble tot trasbalsat, tothom corria, tothom cridava. Però jo com que allà dalt a vegades no podíem anar segons on, perquè havíem de ser a casa a l'hora i no. Diferent dels que vivien aquí al mig del poble, però nosaltres no. I a casa seva, això, per exemple, la proclamació de la República, com es vivia? No, bé. Bé. El meu pare era bastant de republicà, I de quan va venir el president Macià, se'n recorda? De quan va venir el president Macià. Així és una mica, perquè tampoc no hi vaig ser jo per aquí. Una mica sí, però no es podria explicar gaires coses. Feia poca vida a baix al poble. No gaire vida. Baixàvem, sí, però segons quines hores no. Molt bé. I dels fets d'octubre? Ai, aquells fets ja són una mica més pesats. Aquells fets ja van ser molt grossos. Què hi farem? Però vostè va baixar per aquí a Torelló, va veure una miqueta de sarau o alguna cosa? O... Ja no es podia córrer. No era gaire maco de baixar cap aquí. Però... Per què? No, perquè ja no t'hi deixaven baixar gaire els de casa, Però hi havia un pànic per aquí al poble que ja no t'hi hagueres estat. Ja hagueres marxat. Els primers dies de la guerra, com les va viure? Va deixar d'anar a Vic? Ah, llavors sí, llavors ja es va canviar la truita. Llavors ja es va canviar. Ja ni anar a cosir, ni això. Llavors ja vàrem haver d'anar a treballar. Es va canviar la cosa. Expliqui'm això, on treballava i com funcionava. Jo, el primer lloc que vaig anar a treballar va ser a la Vitri. A fer bales. Feien bales, llavors. I vostè quina feina feia exactament? Oh, sí, l'honor és amb una màquina que posaves la casquilla d'aquella, aleshores és amb un altre tros, bueno, segons el que et manaven, a posar el plom a dintre. Aquí a la Vitri fèiem això. Fèiem la bala, pròpiament la bala. De la Farga, em sembla que era que ens portaven l'aram, les cassoletes d'aram. Llavors aquí les anaven estirant i el plom no sé d'on venia. Venien unes tires de plom que el tallaven llavors a trossos. Ficàvem una a cada bala i llavors amb una màquina el col·locàvem.
I feien moltes bales cada dia? Ai, no sé pas quantes en devien fer, una barbaritat. I no li feia consciència el fet de fer bales i... Sí, però ens en feia de consciència, però que havíem de treballar. I qui manava allà a la Vitri en temps de guerra? De la guerra hi havia en Feliu Coterina, perdona, que després hi havia un altre que també ja són morts els que ens manaven a la guerra. Però estava col·lectivitzada l'empresa. Sí. Sí, sí. I vostès havien d'estar A l'ordre. afiliats amb algun sindicat? Sí. Sembla que el meu carnet era de l'UGT. Encara deu ser per allà a casa. I havia d'anar a pagar cada setmana... Oh, i ja ens ho treien, vaja, ja ho pagaven al taller. Ja, es quitaven. Directament Directament. Els hi pagaven cada setmana? Sí, això sí, cobràvem cada setmana. I a part... Però molt poca cosa. Vaja, ara diem poca cosa, llavors ja era una mica, però no. I a part... Que tens ganes de fer-me xerrar molt. Sí, i a part els hi donaven vales de menjar? Ai, els lots de menjar? Sí, lot, sí. De lots sí que ens en donaven. Arròs, que hi havia. A vegades hi havia algunes capses d'alguna altra cosa, lot de menjar. I recorda si hi havia gent de forasters que venien a controlar la producció de les bales i això? Sí, però venien de gent forastera. Però nosaltres no sabíem qui eren. I estrangers també? Sí. No sabíem pas nosaltres, no érem al despatx, no sabíem pas què. A vegades passava alguns senyors a mirar a veure com treballaves, però no sabíem ni qui eren. I a l'iniciar-se la guerra, què va passar amb el santuari de Roca Prevera? A l'iniciar-se la guerra van venir-ho a treure tot, a aixafar l'altar, cremar la Mare de Déu allà a la plaça i quedar l'església neta i polida. L'única cosa que vam poder salvar va ser encara l'orgue, que encara la tenim, perquè la varen tapar. I poder perquè també els que de la flamarada no s'hi van fixar tant. Com van haver tret l'altar i la Mare de Déu i una cosa o una altra ja en devien tenir prou. Ara que allò ho van tapar, per això. Estava bastant reservat i com que és a dalt al cor, si hagués estat a baix, potser hagués seguit com tot l'altre. Però com que és a dalt al cor, i el van tapar. I aquells no se'n van pas ni donar compte. Quan devien haver tret el que volien, ja en van tenir prou. Van fer un bon foc allà de fora, cremant-ho tot, ja van estar contents. I després què hi van fer allà al santuari? Llavors hi van venir a viure unes famílies. Allà a casa del capellà hi van venir a viure uns pagesos i llavors tenien les vaques i el menjar del bestiar i tot allà dintre. Llavors era les corts, les vaques, els porcs. Vam haver de suportar-ho. Com que no ens van pas dir res a nosaltres, no, això sí que no ens van amoïnar a nosaltres. No, però la gent que està visquent allà, teniu relació i... No, sí, ja els coneixíem, sí, eren d'aquí a Torelló, els que van venir a viure. Eren els que estaven al Puig, a la casa de pagès del Puig. El Leandro i el Dolores i tots aquests. Els havien fet fora allà al Puig o...? No, aquests... del Puig sí que... Però bueno, del Puig els van treure quan es va haver acabat la guerra. Que els amos van quedar ressentits i no els van voler. I els primers dies que van haver-hi els assassinats i això, com es va viure? Parles de pas d'assassinats que semblava que es havia de finar el món. Feia una por. Tu al poble no veies ni una ànima vivent. Tothom a dintre, tothom espantat, tothom tenia por. Per què? Vostè devia conèixer moltes de les persones que van assassinar que estaven a l'escola dominical, no? Aquella colla, el jovent, aquells 19. Va ser fatal allò.
aquella joventut tan maca. I vostè què feia de la feina a casa i de casa a la feina? Sí, esclar, què volies fer? Podies pas fer res més llavors. I gana em va passar en aquells moments? No, de gana no podem dir que a casa en passessin. Això no vol dir que a comptes de costelles no mengessin patates, però d'això no, de gana no em van passar mai. I els del comitè van venir a buscar alguna vegada el seu pare o Sí, així? ja se'l van emportar 3 vegades. I en canvi nosaltres no vam poder salvar el que ens va salvar el pare, Em pot explicar això? perquè el pare el van venir a buscar 3 vegades, em sembla que se'ns el van endur. I aquí els que governaven hi havia el pare, que encara és viva, la Pepita Vinyeta, em sembla, en Rafael Vinyeta, i en Rafael Vinyeta sempre ens va dir no tingueu por, que jo en soc per testimoni que no li passarà. I ens el van tornar sempre, gràcies a Déu va poder tornar. I en canvi, com nosaltres vam fer els avals per en Vinyeta, no ens van servir per res. Perquè quan van arribar els avals d'aquí a Torelló, perquè havia fet favors a moltes persones, en Rafael, te l'hagi perdonat. I quan van arribar els avals a Barcelona, ja l'havien mort. I es van cuidar alguns d'aquí a Torelló de que no hi arribessin per no salvar-lo. I amb el seu pare, de què es coneixien amb en Rafael? No, d'aquí a Torelló, de tota la vida. Érem aquí. I després hi havia cases, hi havia en Francisco Casas, que era l'amo de paletes, que hi treballava el pare, i aquell era el jutge. I també li vam dir, Francisco, tingueu por que ens en preocuparem, però n'hi van haver d'altres que van passar al davant. I quan els avals de Torelló van arribar a Barcelona, ja havien mort en Rafael. Ja està. I tornant a la guerra, si vostè s'estava a Rocco Pradera, se'n recorda de l'hospital que van ficar baix a la casa de Can Periques? A Can Periques van dir que hi havia l'hospital de guerra. No sé, jo no hi vaig anar-hi mai, Sé que varen agafar les torres de Can Periques, que deien que era hospital, però jo no vaig pas anar-hi mai, no vaig pas veure això. I dels refugiats de guerra? Se'n recorda que hi havia refugiats de guerra aquí a Torelló? Refugiats de guerra. Gent que venia de fora... A casa en van venir uns de Fraga, em sembla que eren una bona família. I que em sembla que eren de Fraga. I allà dalt al coll també n'hi havia, però no hi van estar gaire. No hi van pas estar-hi gaire, aquella gent. Que era cap al final ja. Sí, era molt al final. I quan van començar que entraven els nacionals, aquesta pobra gent ja van marxar per un altre cantó. I dels últims dies de la guerra? Se'n recorda vostè? De quan la retirada de... La retirada, sí, la retirada la vam veure des de dalt al coll nosaltres. Perquè vèiem els uns que marxaven i els altres que entraven. I l'entrada dels nacionals? L'entrada dels nacionals va ser igual com sempre. No vam pas veure res. Bueno, no vam veure res, mira. Es va haver canviat el personal. Però no. Però aquí al Puig van haver-hi alguns tiros i això. Aquí, allà al Puig hi van haver morts. Encara poder n'hi ha un d'enterrat, pobre home, allà. No sé. No sé d'on eren ni molt menys, però com que i allà hi va anar a la Plana Major. Que dalt al coll, no sé quin altre hi havia. A casa també hi havia. Però d'un moment a l'altre van haver desaparegut tots. Ara, un dia al vespre vam sentir algun tret i va ser quan van matar 2 persones a sota de la casa del Puig. Però un no el van matar. L'un es va poder escapar. Que van travessar el riu i jo no sé d'on era aquell home. Que van dir d'on era. L'altre sí, l'altre el van colgar allà. Ara, no sé, pobre, si encara hi ha els ossos o no hi són. Sé on te'l van enterrar, però no hi passa res.
no m'he pas remenat mai res. I en Però els seguida... vam sentir els tiros i vam dir, ja han mort 2 homes. Però l'un no, perquè es va escapar. I en seguida d'entrar els nacionals ja van tornar a obrir l'església i això. Sí, no, ja va estar. A l'entrada dels nacionals ja es va haver canviat tot. Ja va tornar a posar-se la cosa en pau i tranquil·litat. Segons per aquí. Clar, durant un temps els que volien anar-hi no hi van poder anar-hi i després els que no hi volien anar-hi van haver d'anar-hi, no? I van haver d'anar. Sí. Va anar així. Quan s'acaba la guerra va tornar a anar a treballar? Sí. On? A la Vitri mateix? A la Vitri. I... Vam tornar a anar a la Vitri igual. Però després ja no feien bales. Ah, no. Llavors ja fèiem altre material. Taps i casquillos. Es va haver canviat la cosa. I va estar molt temps més treballant allà? Vaig treballar-hi, no sé quan. I no hi vaig treballar-hi tots els anys per una rebequeria meva. Això s'ha de dir tot. No per ells, però la joventut a vegades en fem alguna. Estava acostumada jo que cada any anava a festa major a la gleba. I aquell any, com que treballava i no va ser festa, vaig anar-me'n a la gleba igualment. I, esclar, vaig fer donar el descàrrec, que no aniria a treballar. I l'endemà, com me vaig demanar, perquè, veràs, tornant al taller, havies de demanar per tornar-te a posar a la feina. I hi va haver una certa persona, que Déu l'hagi perdonada perquè ja és morta, era una mica fanfa. I li vaig demanar per posar-me a treballar. Diu, qui et va donar feina allí, que de dir a veure si pots treballar avui. Dic, adéu-siau, me'n vaig anar. I per això no vaig tornar a treballar a la Vitri. O si no, encara podia treballar. Bueno, ara no, perquè ja seria jubilada. I en Cabat on va anar? Però llavors hi havia en Feliu Cotrina, que era una bellíssima persona, i em va enviar a buscar. I em va dir, si vols, posa't a la feina i això. Dic, no, perquè ara no hi treballaria de gust. Dic, ara hi treballaria enrabiada. Si és com abans m'agradava, dic, ara hi treballaria enrabiada. I llavors vaig anar a treballar a casa d'en Josep Maria Vilà. I allà què hi feien? Sí, el mateix. Taps i coses així. El que no era la feina dels casquillos, això no. Però era metal·lurgia igual. Molt bé. Hi havia molts soldats en Cabat de la guerra? No. N'hi van haver, sí, aquí, però mai no. A buscar els maquis i aquestes coses? Em van venir més despenses de la guerra a Palegat. Llavors van fer venir un batalló a desenronar. I en Cabat de la guerra, una miqueta posar-se, tornar a tirar endavant la vida i això, i amb el tema que hi havia les denúncies i això, hi havia desconfiança entre la gent? Bastanta. A vegades havies de mirar a veure, vigilar a veure què deies i a veure a qui ho deies. Però nosaltres joves no ens hi vam enredar gaire amb tot això. Eren més els grans que havien de vigilar més. I en... Encara més? Encara més. La fot. Explica una miqueta tot el tema de... De què? De les cartilles de racionament, com Si vols que funcionava. t'ensenyaré, la tinc a casa. Com funcionava. Com funcionava? Sí, podies anar a buscar el racionament que et tocava. T'ho marcaven. I apa, i havies de passar amb allò. I si no n'hi havia? Racionament, penso que n'hi devia haver hagut sempre. No, vull dir, si tenia racionament per oli i s'havia acabat l'oli... No. No s'acabava. No ho vaig pas saber mai, ja veuràs, hi havia la mare, ja se'n cuidaven ells. I l'estraperlo i això, com... Això de l'estraperlo, si haguessis volgut fer, en podies fer-ne, perquè et passaven que d'això et pregaven oli perquè els hi donguessis patates o cansalada o una cosa així, però no
No em van fer gaire d'estrapar-lo, no. Hi havia gent que sí que en feia. Oh, sí, hi havia gent que sí, I que va fer molts quartos. i van fer carrers, però nosaltres no. Mhm. Molt bé. Nosaltres em penso que una vegada només varen canviar oli, amb patates o no sé amb què. Algunes persones que van passar. I en acabat de la guerra, què feien un dia de festa, un diumenge? Acabat de la guerra, mira, anar al cine, o a la Fontanta. Anàvem a berenar el pelut o coses així. I a ballar, Era el nostre, a ballar jo no hi anava gaire. i a ballar sardanes. A ballar sardanes sí, però tampoc n'he sabut aprendre mai. Sardanes m'han agradat molt sempre, i he sigut burra que no n'he sabut aprendre mai. Ara, ballar, no tenia gaire traça jo a ballar. I al centre catòlic hi anava en acabat? Centre A la guerra? catòlic. A veure els pastorets, a veure coses així del jovent, vaja. I continuaven fent coses com havien fet abans de la guerra, allà al centre catòlic? Sí, van continuar fent comèdia i coses així. Sí, l'Aigat. Com va viure vostè la nit de Home, l'Aigat? la nit de l'Aigat la vam veure molt... Allà dalt no, però per la família d'aquí sí. Perquè tota la nit et van estar picant els uns a veure si hi ha fulano, que hi ha els de casa la tia, que hi ha els cosins, que hi ha aquests, que hi ha aquells. Tia Antònia, que gritaven a la mare. I es van anar refugiant, van anar pujant i es van anar refugiant a casa. Sé que tota la joventut van riure i això no, però vam començar d'agafar bales de palla, les vam estendre allà i tots dormíem allà a terra. Tota la colla de cosins i els que anaven venint. Quants éreu? Oh, bastanta colla. Saps? Els cosins torts ja eren 3. Després hi havia els Asturis, que també ja eren 3 o 4. No, ja érem colla ja. Havia plogut molt aquella nit. Havia plogut, sí. Però tampoc per ser el que va passar, perquè va ser un descuit molt gros. Lo de l'Aigat d'aquí a Torelló. Perquè no es van dar compte que s'aturaven els arbres als 3 ponts. I quan hi van haver prou aigua per trencar els arbres va ser quan va passar l'Aigat. Que si haguessin estat al cas, no haguera passat el que va passar aquí a Torelló, Perquè t'has de fer pagues que l'aigua va sortir pels 4 cantons, per allà al Ciral, de tanta que n'hi havia d'embruixat allà. I és perquè no podia travessar els 3 ponts, no podia passar el riu, perquè estaven plens d'arbres. I qui se n'havia d'haver fet càrrec? No sé. Això sí que no sabia pas de qui donar la culpa. I l'endemà, quan va baixar al poble, en què es va trobar? El poble feia pena. Vas a parar. Carrer de Sant Antoni no existia. A les Pollancredes tampoc. Tot era un fangueig i coses aterrades. No hi havia res més en aquest poble. No has vist cap fotografia? O si no, te n'ensenyaria alguna. Però em sembla que ja en deus haver vist alguna. I després, els dies Aquelles següents... fotografies llargues que van fer. Els dies següents, per netejar el poble i això, com va anar? Jo no hi vaig pas venir-hi a netejar el poble. Però algú altre devia fer-ho, no? Sí, però va ser quan van venir els soldats. Va ser quan van venir aquella colla de soldats. I on s'estaven? On s'estaven? Ara no sé, la compartiva? Ara no me'n recordo on tots allotjaven en aquella colla. I eren nois que ja estaven tips de fer el servei. Diu, ja fa 4 anys que som allistats nosaltres aquí. Vaig així. Diu, fa 4 anys que ens fan ballar. Pobres nois. Feien una bona pena. Però... I llavors ens va tocar venir aquí, a netejar el poble. Però aquí ja estaven bé ells. Ja estaven contents. Però hi havia gaire alegria en acabada la guerra? No gaire. Aquí volies que estés alegre. No sé en què fos algun beneit. S'havia acabat la guerra. Havia acabat la guerra, sí, però els resultats anaven seguint, Els resultats de l'acabat de la guerra. Quins eren els resultats? Sí. La feina que tenies a arreglar les coses i a viure.
Però què hi farem? Ho vam comptar-ho, ja està. Econòmicament i així, hi havia molta diferència entre abans de la guerra i després de la guerra? Oh, sí, es guanyaven molt pocs cèntims allò, es guanyaven gaire res. Però què hi farem? Als anys 30 semblava que hi havia més gasto i la gent feia més gasto i feia més Jo, com vida. que fèiem la vida nosaltres allà dalt i no em ficava i no veiem gaire del poble. Cap a finals dels 40 vostè Encara no has acabat? No. Cap a finals dels 40 vostè va formar part de la Penya Thalia. Expliqui'm una miqueta. El què? La Penya Thalia. A la Penya Thalia. Llavors disfrutàvem una mica. Què feien? Vam fer els pastorets. Resulta que vam començar a fer el teatre en català. Llavors, i va ser ben bé una... No sé, no em feu pas dir què, perquè vam tenir una cara tan forrada. Varen dir, que no es podia fer els pastorets en català. No, que els havíem de fer en castellà. Osca, ara hem de fer els pastorets en castellà i era per Nadal. Doncs ens vam tenir la barra, ja ho dic així, vam tenir la santa barra de posar-nos a fer els pastorets en castellà. Amb unes xaporrades que hi havia per llogar-hi cadira, no us enganyo pas. Això sí, que hi vam disfrutar-hi perquè, santíssima, que en vam fer-ne de... Ara tu imagines que em gira els pastorets en castellà. Un desastre. Un desastre, però en tinc de riure. Qui éreu allà a la Penya Thalia? Allà érem gent grans, Nosaltres érem a la joventut, però hi havia en Cotrelo, que li dèiem, després hi havia un altre que eren Lluís Gorgs, gent grans. Aquests de la Penya Thalia ja eren homes grans, que ja havien fet comèdia abans ells. I nosaltres llavors hi havia Antònia Castanyer, jo, la Dolores, la Pepeta Bach, que ja n'hi ha moltes de mortes, i molta colla de xis, que ens agradava fer comèdia. En acabat de la guerra feien comèdia al Centre Catòlic i feien homes amb homes i dones amb dones. I en canvi la Penya Thalia... A la Penya Thalia el fèiem junts. I això estava ben vist? I al centre no. Al centre de dones no n'hi podien sortir. Hi vaig sortir jo una vegada al centre catòlic a fer de Mare de Déu. I perquè hi havia el meu tio capellà, el Salsia, perquè ara ja és mort, que era el que es cuidava dels nois, els Sant Lluïsiats, que ja deu constar amb algun puesto. Doncs el tio em va fer de Mare de Déu. Però per això, perquè ell ho va fer-ho. Però no hi sortíem les noies i els nois. I a la seva mare què li va semblar? Vas comptar. Per fer de Mare de Déu. Sense dir res. No havia pas de dir res. Només aguantar el Jesuset i prou. I Sant Josep, que aquell Sant Josep ja no m'agradava, però veia. Com que no hi havia de tenir-hi cap tracte. Però dic, en canvi, amb la Penya Thalia hi eren homes i dones. Ah, sí. I això la gent què en deia? Ara estaven contents. Sí? Sí. Els agradava veure comèdia com es havia de veure, no pas així. Però la Penya Thalia ja la fèiem al Silviano, la fèiem al centre. La Falange i així, quan feien algo públic no havien sempre de cantar. Això de la Falange, no me'n parlis de la Falange. Que els feien cantar el cara al sol i aquestes coses, i aixecar els braços i... Com anava això? No hi vaig ser-hi mai, ja t'ho diré. M'agradava pas anar a algun lloc que haguessis de... Però a vegades potser t'hi trobaves, no? No gaire, perquè ja procurava espavilar-me. Perquè com que ja no els tragava, et digui que... Què li sembla això que li fem aquestes preguntes i que es parli una miqueta no ho sé, què? D'aquesta època i això? Què me'n sembla? No sé, em pregunto. Que m'heu fet xerrar molt. Si els hagués d'explicar alguna cosa a la gent més jove sobre la guerra, què els diria? Ai, no sé. No sé pas què els diria jo sobre una guerra.
que se n'estessin tant com poguessin de la guerra i que no s'hi fiquessin mai. Les guerres no són maques. Un o altre sempre rep. Què hi farem? Ja ho hem passat. Déu vulgui que mai més ho hagi de veure ningú. Ho desitjo per ningú. Perquè a casa no ens va passar, però va passar en moltes cases, pobrets. Quants pares els van prendre el fill.